Videobiografia Àngela Vidal Verdú. Hola a tots. Avui us contaré un poc sobre la vida d'una científica valenciana notable, Àngela Vidal Verdú. Àngela va néixer a Oliva en l'any 1995. Des d'una edat primerenca va mostrar un gran interès per la ciència i la recerca. Després de completar els seus estudis de secundària a València, Àngela va decidir perseguir la seva passió per la ciència i es va matricular a la Universitat de València, on va estudiar biotecnologia per tenir una vessant més aplicada a la indústria biotecnològica i la enginyeria genètica. Durant els seus anys universitaris es va destacar per la seva dedicació i la seva habilitat per abordar problemes complexos amb creativitat i determinació. Durant el màster va passar 5 mesos amb una beca Erasmus a Dinamarca, on va realitzar el seu treball de fi de màster al Centre per a la Biosostenibilitat. Al 2019 va rebre el Premi Científico-Tècnic Ciutat Algemesí per a joves investigadors menors de 26 anys, pel seu treball de fi de grau en biotecnologia sobre la descripció de les comunitats de microorganismes que viuen en deixalles plàstiques marines i el seu potencial per degradar-lo. Actualment es troba en la recta final del doctorat en biotecnologia amb especialització en microbiologia aplicada al grup de biotecnologia i biologia sintètica. Àngela es va unir a un equip de recerca al Centre d'Investigació Biomèdica de València, on va continuar el seu treball pioner. El seu enfocament multidisciplinari, la seva passió la van convertir en una figura destacada en el seu camp. A més del seu treball en el laboratori, Àngela s'ha dedicat a la divulgació científica, participant en xerrades i esdeveniments per a inspirar les generacions futures de científics. També ha publicat nombrosos articles en revistes científiques de prestigi, contribuint així a l'avanç del coneixement en el seu camp i aconseguint recentment una beca Fulbright, guardonada pel Ministeri d'Espanya juntament amb el Departament d'Estat dels Estats Units. En resum, Àngela Vidal Verdú és una científica valenciana excepcional al treball de la qual ha deixat una marca indeleble en el seu camp. La seva dedicació, la seva passió i la seva determinació són un exemple per a tots nosaltres. Així vos deixo una entrevista amb Àngela Vidal Verdú. Gràcies per la vostra atenció i fins a una altra recerca.